Bé, l'humanitat, com la paraula mateixa explica, és un tast de les humanitats. Convidem alumnes de secundària, de batxillerat, que ens vinguin a veure durant tot un matí, els fem una passejada pel campus, però el més important és que poden assistir directament a una classe impartida per un professor d'humanitats. Pots veure com és la vida dels estudiants i tot, i viure la classe i tot com si fossis un mes. Crec que aquesta experiència, que poca gent la pot tenir, és un bon mètode per saber si realment vols venir a estudiar a una universitat o vols fer altres estudis. Sobretot m'ha impressionat molt l'edifici de les Aigües, perquè és un lloc molt tranquil on es pot estudiar. Des de la primera edició que anem venint amb els alumnes de segon, i la veritat és una experiència molt bona. Quan vam rebre el correu informant que farien aquesta activitat, ens va agradar molt perquè vam veure que una oportunitat de veure de primera mà com és el dia a dia a la universitat, i vam trobar-ho molt interessant.